Syriza guanya les eleccions a Grècia i queda només dos escons de la majoria absoluta. Alexis Tsipras anunciava el fi de l'austeritat davant la germació congregada al centre d'Atenes. Avui de matí, Tsipras s'ha reunit amb la dreta nacionalista. Només una hora més tard, el líder de grecs independents, Panos Kamenos, anunciava que hi ha acord i que Grècia té ja nou govern. All the Greeks will be together. Bon dia. Després d'arribar a un acord amb la dreta nacionalista, l'Alexis Tsipras es reunirà a les 3:30 amb el president grec i ja podria prestar jurament com a primer ministre avui a la baixa. A 120 dies per a les eleccions autonòmiques, les formacions polítiques de les illes analitzen avui la situació. El president José Ramón Bauzá assegura que el PP és l'únic que pot aconseguir la majoria absoluta i donar estabilitat a les illes. Afirma que la victòria de Syriza respon a una falta de projectes d'esquerra a Grècia que ha permès el creixement d'extremismes. La candidata del PSC a la presidència del govern, Francina Armengol, considera agosarat que Podemos es presenti com a primer rival electoral del Partit Popular i diu que el Partit Socialista és l'única alternativa real. Més, es mostra convençut que el canvi grec es traslladarà a les Balears el mes de maig. Els candidats a la secretaria general de Podemos a les Illes han recollit els resultats electorals a Grècia amb eufòria. La presidenta de la Junta d'Andalusia, Susana Díaz, romp amb Esquerra Unida i avança les eleccions autonòmiques el pròxim 22 de març. Avui de matí, el Parlament andalús ha celebrat el darrer ple de la legislatura. Troba mort un indigent davall un pont a Palma. El cadàver era dins una barranca. Els bombers varen haver d'emprar una grua per rescatar-lo. No mostrava senyals de violència, però sí tenia mossegades de rata. Creuen que feia dies que ja era mort. El jutge tanca la instrucció per la gravació de la declaració de la infanta Cristina davant el jutge José Castro ara fa un any. Dos missers han estat imputats per un presumpte delicte de desobediència. El Consell de Medi Ambient de Menorca crearà una comissió per avaluar les causes de les deficiències a l'abocador de Milà, que varen provocar la seva clausura el mes de desembre passat. Fernando Villalonga ha comparegut avui migdia al ple insular durant quasi dues hores. I comença a remetre el temporal de tramuntana que ens ha deixat un nou rècord a Menorca i imatges tan espectaculars com aquestes. Una ona envaeix el passeig de Cala Blanca, supera fins i tot l'altura d'un fanal i deixa la via, com veus, totalment inundada. El rècord el va registrar la Boia de Mó, amb una ona de 8,2 metres. Salvament Marítim va rescatar un jove amb símptomes d'hipotèrmia que navegava a la deriva a la costa de Cala Bona. I els cops de vent que han arribat a fregar els 140 km per hora a la Serra d'Alfàbia van entomar aquest dia a Esporles. L'arbre va caure damunt un cotxe i va fer cedir el cablatge d'electricitat i de telèfon. Veïnats de la zona d'Esverger van quedar sense llum i hora baixa. I en esports, bon dia. Xisco Jiménez serà presentat a les 6 d'avui hora baixa com a nou jugador del Mallorca. Es davanter arriba cedit fins al final de temporada pel Córdoba. Xisco ha estat avui de bon dematí a les oficines del club i després ha passat la pertinent revisió mèdica. Un reforç que arriba després que l'equip perdés ahir per un dolorós 1-5 contra el Valladolid. No vols perdeu les cares dels jugadors i la llotja presidencial. En el futbol de Can Nostre, la penya esportiva Santa Eulària manté el lideratge de tercera després de superar 2-1 al Sóller. La Guinea Equatorial d'Emilio Ensué i Quique Boulda es classifica per els quarts de final de la Copa d'Àfrica. I en tenis, Rafael Nadal inicia demà la segona setmana de l'Open d'Austràlia contra un os, el número 7 del món, Tomàs Berdych, a pesar de sumar 18 victòries en 21 enfrontaments contra txec. En bàsquet, el Palma Europa s'enfila a la tercera posició de l'Alepo després de vèncer 66-58 al Palència.